Moltes gràcies. Jo em sumo, primer de tot, i ho dic de cor, i no és una formalitat, al meu cor avui només hi ha gratitud i compromís. Immensa gratitud. Nosaltres, a Estremera, a Soto del Real, a Zuera, a Valdemoro, no ens hem sentit ni un minut sols. I això ha estat gràcies a tanta i tanta gent tan fantàstica d'aquest país, de racó a racó, de la ciutat més gran, el poble més remenut de Catalunya. Gràcies perquè heu estat l'autèntic motor de la nostra força, l'autèntic motor del nostre coratge. Gratitud també, i us demano un especial també aplaudiment, perquè el que també ens ha donat força, coratge, però sobretot molta esperança, és quan tots els nostres companys, començant pel president Puigdemont, la Marta Rovira, etc., a l'exili, han demostrat que a Europa encara hi ha un Guantánamo de la justícia que es diu Tribunal Suprem, que es diu Audiència Nacional. Amb ells els hi vull donar les gràcies. No heu parat mai de fer coses per nosaltres. No heu parat de fer mai coses per nosaltres i pels exiliats. Que sàpiguen els exiliats que ara s'hi sumaran 9 persones més fins a aconseguir la seva llibertat, perquè fins que ells no siguin lliures, la nostra no serà una llibertat plena. I per acabar, perquè ja s'ha dit tot, i jo de poesies no en sé masses. Però mireu, no, però mireu, ens han donat un indult condicionat. Ens han donat un indult revisable i ens han donat un indult parcial. Que ho sentin ben alt, el nostre compromís per culminar el que vam començar l'octubre ni és parcial, ni és revisable, ni és condicionat. Amb vosaltres i per vosaltres, visca Catalunya lliure!